suplir a cessar a la màxima responsable d'aquest organisme, doncs també va ser una lluita molt important. Que faig un parèntesi, doncs la Nati, que va ser la que va començar la lluita, li van treure la pensió i ella va agafar una tenda de campanya, es va plantar davant de l'ICAM amb una pancarta que deia "Me queréis ver muerta, pues voy a vivir aquí". I va començar ella amb aquest acte d'heroïcitat, per això a vegades les lluites i les revoltes comencen de maneres inesperades i amb una reacció a vegades individual que arrossega, amb el que no menys tinguem ni els marges, ni la precarietat, ni les persones soles que estem emprenyades i patint una situació d'injustícia, perquè en qualsevol moment doncs, pot passar, ens podem organitzar i podem generar moviment, podem generar soroll i es poden també fins i tot guanyar lluites. A més, el tema aquest tema dels marges també hi ha la part de les grans organitzacions sindicals i polítiques que realment deixen un espai molt ampli a la creativitat i a l'organització dels col·lectius més precaris, perquè històricament no estan fent una feina tan dedicada a aquests sectors, amb la qual cosa això també diguem que dona peu a aquesta autoorganització i posant en marxa d'espais, col·lectius i fins i tot sindicats específics per als sectors més precaritzats i invisibilitzats que volen prendre la veu directament, sense que els representin en una taula de negociació, sinó elles directament. Però a banda d'aquest espai, d'aquest buit que omplen, hi ha una realitat que és que les situacions radicals ens radicalitzen. Quan vivim en una situació en pròpia pell d'una radicalitat molt gran, com pot ser una explotació brutal o una malaltia o una situació d'injustícia, de racisme institucional continu, arriba un moment que no tens més remei que organitzar-te, primer per necessitat, perquè te n'adones que sola no pots. Aleshores, això et porta a buscar més persones com tu per lluitar. I després, la presa de consciència. És a dir, que soles no podem, col·lectivament sí, i també això que em passa a mi, aquesta problemàtica que em passa a mi, fins i tot el col·lectiu com jo, té a veure amb com funciona el món, amb el que està passant al món, i aquesta ja és una presa de consciència que et porta no només per lluitar per una reivindicació concreta, sinó també per transformar les estructures polítiques, socials i econòmiques que té molt a veure amb el que travessa el llibre de la transformació i de la democràcia radical, que això passa per un canvi radical de la realitat. En aquests casos, el paper de les dones ha estat realment clau. D'aquí que el títol del llibre, el subtítol de Creadores en femení, no? També és una mica un guinyo a aquest protagonisme feminista cada vegada més evident. El Ferran Jiménez, el capítol, un dels capítols finals de tancament del llibre, de fet ja parles concretament dels casos de Cindy Llar, de les Kellys i de les pròpies activistes de la PA, i ell recorda que estan atrevessades per als tres eixos claus de la precarietat, que és el tema de classe, procedència i gènere, òbviament, que són dones, treballadores precàries i migrants, la majoria sense papers, amb tot el que això representa. Però més enllà de la presència física de dones, que és fonamental que les dones protagonitzin aquests espais i facin sentir la veu i donin el pas per visibilitzar les seves realitats, també hi ha una presència cada vegada més qualitativa de la mirada feminista de la desigualtat i també de la lluita, de la forma en com ens organitzem, tot el tema de les cures. Que si bé és cert que hem d'anar més enllà de les cures, hem d'unir-ho a un canvi social, que també el Ferran ho comenta, una perspectiva de transformació. Aquesta perspectiva de transformació radical de la realitat que ens envolta
si no va vinculada a una forma de lluita, d'organitzar-nos en coherència amb aquesta finalitat, veiem que no té sortida. De fet, bueno, veiem com a vegades ens trobem situacions de suposats canvis o de nova política on es reprodueixen formes de fer de clàssiques, jeràrquiques, autoritàries, faltes de democràcia, i el resultat és el de sempre. A Occupy Wall Street deien una frase que a mi m'agrada molt, que és: no tenemos reivindicaciones, nosotros somos las reivindicaciones. O sigui, reivindicar-nos a nosaltres també com a subjectes de canvi, en la forma en com ens organitzem, com a part d'aquest canvi. En l'últim capítol, a l'Ariel, que no li agrada que el citin, però el tornem a citar, destaca els temes claus de les tasques fonamentals dels moviments socials com a creadors de la democràcia radical, que té a veure amb tot això, però ell concreta amb el caràcter permanent de la mobilització, tenint en compte el seu cicle. Sabem que no sempre els moviments socials estan en el seu moment més alt, i això ho comentem molt entre nosaltres, que estem en un mal moment o no, però aquesta mobilització permanent, encara que sigui de forma latent, perquè està allà, perquè seguim organitzant-nos, perquè seguim reunint-nos i construint, a l'exercir la pressió, la pressió per contrarrestar aquelles altres pressions que estan allà i que tenen molta força. Parlem dels grans lobbies a nivell econòmic, a nivell empresarial, l'energètic, bueno, ni dir-ho, déu-n'hi-do, que és dels més forts que tenim. Doncs aquesta reivindicació d'exercir una pressió també permanent, una mobilització permanent, i també la presència en espais de decisió, que aquí és on el tema de la ciutat, que és un dels eixos també del llibre, doncs cobra un protagonisme, perquè és on es pot donar, on s'està donant de forma més fàcil, més directa, com comentava el Pedro al principi. I com vaig de temps? Encara tens, Encara tinc també, cinc temps? minutets més. Sí, no m'enganyis, si No. porto un munt parlant. Davant. 3 minuts. Doncs jo volia acabar amb Rosa Luxemburg, una mica clàssic, però aquesta setmana són els 100 anys de l'assassinat de la Rosa Luxemburg, i crec que té a veure amb el que parlem al llibre i amb el que comentava el Vadó, precisament de com mesurar les lluites i les victòries dels moviments socials. Aquests dos primers capítols que deies que són una mica avorrits, a mi no m'han semblat avorrits, ho he de dir. M'he sorprès perquè quan m'he llegit el llibre, jo soc periodista, no vinc de la ciència política, i no... Hi ha alguna cosa que no he entès, que els hi hauré de preguntar als meus companys i companyes politòlegs, però avorrit no ho és gens. Jo dic, jo que soc periodista, que som gent lenteta. Doncs, tornant a la Rosa Luxemburg, ella el que venia a dir, que més enllà de la mesura quantitativa de les victòries, de si s'ha guanyat una lluita, si s'ha conquerit un dret i de més, ella plantejava la importància de mesurar les victòries, el que deixaven, diguem, les lluites, en l'organització i la consciència que es vertebrava entre una lluita i una altra. I ella això ho analitzava, per exemple, el 1905, el 1905 a Rússia, quan va passar el que va passar. El que més ens arriba és la gran massacre de la mobilització que va haver-hi davant del Palau d'Hivern. Però el que no es coneix tant és que en el 1905 van haver-hi moltíssimes lluites de tot tipus a tot el país, moltes vagues parcials, totals, que van deixar tota una organització de gremis, de sindicats, que abans no existien en un país. Estem parlant als inicis del segle XX, a un país com Rússia, no tenia ni WhatsApp, ni internet, ni aquestes coses. I clar, ella parla que la importància d'aquestes organitzacions, i també de la consciència que va quedar. I això ho comentava abans del triomf de la revolució del 1917.